Doncs comencem aquest cafè amb Manresa. Avui parlarem de les UCI, les unitats de cures intensives dels hospitals, no? Que són unes zones bastant desconegudes per la població en general, però que lamentablement aquests últims mesos, aquestes últimes setmanes, n'hem sentit a parlar bastant perquè el coronavirus ha provocat, no?, que molta gent hagi hagut d'estar ingressada a les UCI, que fins i tot, no?, que s'hagin col·lapsat en alguns casos. I avui en aquest cafè, a Manresa, amb tu parlarem doncs, dels professionals, no?, que treballen en aquestes UCIs, no?, i sobretot de les conseqüències que té la gent, no?, els pacients, les conseqüències d'un pacient que ha estat ingressat a la UCI, quines són. Parlarem amb tu, Remi Gontier, que ets fisioterapeuta de la Clínica Universitària de Manresa i també ets professor del grau en fisioteràpia d'aquí a Manresa. Exacte, sí, sí. Doncs som-hi. Cal dir que si al llarg de la conversa teniu alguna pregunta, doncs teniu a la vostra disposició a la secció de comentaris, aquí a la part inferior, però tot i així demanaríem que fossin al final, perquè així ho centralitzem tot i no ens descuidem cap pregunta. Si en cas, al final obrirem un torn allò per si hi ha algun dubte, alguna cosa que vulguin comentar amb tu, Remi. Què et sembla? Vale. Molt bé, perfecte. Molt bé, doncs, com dèiem, aquests últims mesos hem sentit a parlar molt de les UCIs, coincidint amb aquesta pandèmia de coronavirus, però et voldria demanar, Remi, en quin és el moment que una persona doncs, necessita un ingrés a la UCI? Vale, pues bàsicament és segons la necessitat que hi ha de controlar aquest pacient, no? La diferència que hi ha entre la UCI i una planta és que a la UCI hi ha més personal, no?, i més material, no? Per tant, un pacient que és més greu, diguéssim que necessita més control, és a dir, necessitem més material per controlar les teves constantes vitals, no?, més personal per estar durant tot el dia, a la nit també, no?, pendent de com evoluciona. Per tant, bàsicament, com més greu és el pacient, més control necessita i més personal necessita de control i, per tant, és quan es decideix que aquest pacient el dirigim a la UCI. I realment aquest pacient, un cop millora, no? Un cop necessita menys control, menys material d'ajuda, doncs és quan el deriven a planta i aquí tenen, diguéssim, més pacients per menys personal, bàsicament. Una dada que em crida l'atenció és que el 40% dels pacients que estan ingressats a UCI tenen la possibilitat de tenir debilitat adquirida, que se'n diu, no? I un 67% si passen més de 10 dies, no? Incrementa aquest tant per cent amb una diferència de 10 dies, no? Exactament, la debilitat adquirida de què es tracta? Bueno, la debilitat adquirida no és, diguéssim, no és una patologia, sinó que és una conseqüència, no? La conseqüència és que són pacients que es debiliten a nivell muscular, sobretot, no? I això és degut al fet de que són pacients que poden agafar el que es diu, bueno, polineuromiopàtia, no?, que és una afectació del sistema nerviós, una afectació del sistema muscular, que aquests dos fan que són pacients que, mentre vagin passant dies a la UCI, van perdent massa muscular i força muscular. Sobretot aquest 40%, no, és sobretot quan els pacients tenen ventilació mecànica. Vale? No només estan a la UCI, sinó sobretot tenir un ventilador que els ajuda o els assista a l'hora de respirar. Vale? Per tant, després d'una setmana hi ha un 40% dels pacients que tenen una debilitat adquirida i quan van avançant els dies, com més dies passen a la UCI amb ventilació mecànica, més augmenta aquesta possibilitat de tenir debilitat adquirida. I això també té conseqüència a llarg termini perquè són pacients aquests que tenen la debilitat adquirida, que després de 5 anys encara tenen una qualitat de vida més baixa, etc., que abans de l'ingrés a la UCI. Vale? Per tant, és una cosa que és bastant important. I aquesta pèrdua de massa muscular i de força és important, ja que és més o menys, diuen, entre un 1,5 i 5% de la massa muscular que es perd cada dia a la UCI amb ventilació mecànica. Per tant, bueno, si són 2 o 3 dies no passa res, però a la que s'allarga una mica, si són 3 setmanes, doncs potser sí que aquí tenim més problemes, no? Déu-n'hi-do. En el cas de pacients de coronavirus, la gran majoria, desconec si tots o la gran majoria tenen ventilació mecànica.
Bueno, depèn, no té per què ser tots els pacients. Hi ha una sèrie de... Hi ha com un protocol, no? De dir, pues, si aquest pacient no respira bé per X, pues, necessitem posar-li ventilació mecànica, no? És per assistir una mica més al pacient. És a dir, això ajuda que els pacients recuperin, però evidentment té conseqüències també. Per tant, han de trobar un entremig per dir, vale, li posem la ventilació mecànica perquè ho necessita, però intentem el menys temps possible perquè no hi hagin tantes conseqüències. I aquestes conseqüències que parles, com es poden evitar? Bueno, bàsicament és intentar que el pacient estigui el menys temps possible a la UCI i menys temps possible amb la ventilació mecànica, com dèiem abans, no? I menys temps possible intubats i tot això, perquè com més dies més conseqüències tindrà i com menys immobilitat també, millor. És a dir, com més actiu és el pacient, millor. Per tant, dins la UCI mateix es comença ja tractament de fisioteràpia en aquest sentit? Sí, sí, la UCI es fa bastant... Bueno, s'hauria de fer molt tractament de fisioteràpia, no vol dir que es faci sempre i a tot arreu, però sí, com abans millor, perquè és un pacient que va perdent cada dia massa muscular i força muscular, per tant, com més temps el deixem sense rehabilitació, pitjor estarà, és a dir, pujarà la planta potser havent perdut molta massa muscular, però si nosaltres intentem abans, durant l'ingrés, ja anar fent una mica de treball, doncs intentem disminuir la pèrdua aquesta de massa muscular. I altres coses també que es fan, a part del reentrenament. I el procediment és igual per cada pacient, en el cas de la fisioteràpia o fisioteràpia respiratòria, estem parlant concretament? No, és a dir, en fisioteràpia en general mai es fa la mateixa cosa amb dos pacients diferents, és a dir, sempre s'ha d'intentar individualitzar el tractament, no? Com es diu, és a dir, cada pacient és diferent, té un entorn diferent, un context social diferent, per tant, cada persona necessita una cosa diferent, no? I per tant, nosaltres intentem adaptar-nos a lo que necessita aquest pacient. És evident que necessitem fer, en aquest cas, un reentrenament muscular, però també s'ha de valorar si és un pacient que és molt dèbil, no? I que té molts problemes per sobreviure, bàsicament. Per tant, l'haurem d'entrenar, però no el podem esgotar, perquè si no potser empitjorem el seu estat. Per tant, sempre s'ha de trobar un equilibri entre la força o la capacitat que té el pacient d'entrenar-se amb no cansar-lo massa per no fer alguna que pugui comprometre l'estat del pacient, no? Per tant, sempre ens hem d'adaptar de manera diferent a cada pacient. I quin és el procediment diguem que es fa, perquè estem parlant de pacients, no, que poden estar sedats, no? Quin és el procediment que s'hi realitza? Bueno, és veritat que en aquests casos la sedació és un problema, no? Perquè estem dient que aquests pacients han d'entrenar, no? Mentre estan a la UCI, han de fer un treball muscular actiu, no? Per tant, és a dir, es pot fer amb peses, es pot fer, no? Moltes coses. Però clar, si ens trobem amb un pacient que està totalment sedat, el treball actiu desapareix, és a dir, no podem fer res. Per tant, sempre és interessant trobar un equilibri entre, bueno, això es parla amb el metge, no? I intentar trobar moments en el dia en què es pot baixar una mica aquest nivell de sedació per poder fer un mínim de treball actiu, que el pacient estigui mínimament despert per poder participar una mica en el treball i així poder fer alguna de treball actiu. Però és evident que hi ha moments amb pacients que estan molt agitats o molt desorientats i això que no ens permet fer treball actiu, és evident. I la sedació doncs, és una que s'ha d'anar jugant una mica per poder a alguns moments puntuals intentar fer un treball més actiu. Entenc que la comunicació amb el metge és vital, no?, en aquests casos. Bueno, és molt important, en aquest cas sí, perquè és ell qui decideix les dosis, no? Una mica de si aquest pacient s'ha de sedar més o menys, doncs és intentar veure quan nosaltres podem tenir un foradet, no? Amb un pacient una mica més despert i bueno, això ells sempre també intenten, sempre que és possible, disminuir al màxim la sedació. Però bueno, és el mateix, es troba un equilibri, no? Que el pacient estigui bé. Evidentment no deixarem que el pacient estigui malament sense sedació, no? Per tant, és el mateix, sempre és una qüestió d'equilibri. En el cas d'un pacient de coronavirus, no, que té un contagi tan important, doncs el fisioterapeuta entenc que ha d'entrar dins la UCI preparat, com tots els professionals sanitaris,
aquests dies. És l'única diferència d'un pacient Covid amb un pacient no Covid a l'hora de fer aquesta fisioteràpia respiratòria? Bueno, això de posar-se la EPI, no? Tot el material de protecció es fa amb pacients Covid, però també ja es feia abans amb altres tipus de pacients, eh? És a dir, qualsevol pacient que tingui una malaltia contagiosa o infecciosa, en aquest cas, doncs sempre hi ha un cartellet a la porta de cada UCI que t'indica, no? Quina mesura de protecció t'has de posar abans d'entrar dins d'aquesta habitació, no? Per tant, és una que ja més o menys es feia abans també, potser no exactament igual que amb els pacients Covid, però sí que cada porta, diguéssim, tenia pues, aquí mascareta més no sé què, no sé quant, no? I tu sabies què t'havies de posar abans d'entrar a cada habitació. No? I el que sí que es fa, i que ja es feia també abans amb pacients més contagiosos, és que, per exemple, el material es queda dins de l'habitació i s'utilitza només amb aquest pacient, no? Com és el fonendo, no? Per exemple, que utilitzem en fisioteràpia respiratòria, doncs, en vez d'utilitzar el nostre que tenim sempre a la butxaca i netejar-lo, doncs, el pacient té el seu allà fonendo que no surt d'aquesta habitació i només s'utilitza per a aquest pacient, per exemple. Abans parlaves de la comunicació amb el metge, no? Que s'havien de trobar aquestes finestres per poder estar amb el pacient. L'ideal seria cada dia o diverses vegades al dia? Fer fisioteràpia Exacte. respiratòria o fisioteràpia en general? Sí, cada dia segur i més d'un cop al dia millor. És a dir, no, quasi quan més millor, no? Com més temps es pot dedicar al pacient, millor, és evident. Es va fer un estudi sobre les UCIs a Europa, no? Fa poc, que es miraven una mica en els diferents països quants fisios tenien a la UCI, etc. no? I en general a tota Europa vam veure que hi havia més o menys entre un i dos fisioterapeutes a temps complet dins de la UCI. No? Per tant, un fisio més o menys per 10 pacients que ingressat a la UCI. Vale? Per tant, és una proporció que és bastant bona. I a més, dins d'aquestes UCIs, el que feien és que també hi havia un 85% d'aquestes UCIs que tenia un fisio els caps de setmana que passaven a la UCI cada dia i en un 40 i poc per cent també de nit, és a dir, un torn de nit de fisioteràpia. No? Per tant, diguéssim, en aquestes UCIs segurament el fisio passava, pues, hi havia un fisio al matí, un fisio a la tarda, no? Que podia passar diverses vegades amb el mateix pacient, cosa que aquí a Espanya encara no estem en aquest punt, és a dir, a França, potser, o Suïssa estan amb un sistema una mica més avançat de fisioteràpia respiratòria i on està més, diguéssim, més ben valorada i més utilitzada pels metges, no? Les dades aquestes que comentes és a nivell europeu, però clar, dins de cada país, no, tenen el seu cas. Exacte. Cada país després té les seves particularitats i és veritat que aquí a Espanya potser és on anem una mica més lent, no? En aquest tema de la fisioteràpia respiratòria a la UCI. Posem per cas un pacient amb una bona condició física i un altre doncs, amb una vida potser més sedentària o que no té una activitat física diària, no? En el cas d'ingressar a la UCI, aquests dos pacients es comporten diferent? Bueno, segurament no es comportaran diferent, és a dir, són pacients que si tenen, diguéssim, una mateixa patologia o la mateixa debilitat adquirida, no?, que dèiem abans, el que passa és que no parteixen del mateix nivell, no? És a dir, sempre hi ha un nivell de condició física, podem dir, per dir-ho fàcil, no? Un nivell que s'ha de tenir per poder ser independent, no? Per exemple, jo pues, tenir la força i la resistència mínima com per poder fer les meves activitats de la vida diària de manera independent, sense necessitar ajuda de ningú, per anar a comprar el pa, per anar a fer per netejar casa, tot això, no? Per tant, hi ha un pacient, diguéssim, que hi ha un nivell de condició física mínim que és per no tenir dependència, no? Pues imaginem el pacient aquest que em dius que havia fet molt exercici físic i tot això, pues aquest pacient abans d'entrar a la UCI tenia aquest nivell, no? de condició física i potser baixa això, no? Per tant passa d'aquest nivell a aquí, vale? Però encara està molt per sobre del nivell de dependència, per tant aquest pacient quan surt de la UCI estarà més debilet, no? Més fluix, però no li impedirà fer les activitats que feia abans ni res.
Ara, agafem el cas del pacient que no feia gens d'activitat física, que era molt sedentari, que ja estava a un nivell que era independent, però, bueno, ahí justet, no? Que podia fer les seves activitats, però que tampoc feia moltes coses més. Doncs aquest pacient potser estarà en aquest nivell de condició física. Ara, aquest pacient baixarà el mateix que l'altre, exactament el mateix, però quan sortirà de la UCI estarà molt per sota del nivell necessari per ser independent. Per tant, aquest pacient tindrà moltes més conseqüències, diguéssim, que el pacient que estava més entrenat. Encara que hagin perdut la mateixa massa muscular, el mateix percentatge, el mateix percentatge de força, no? O sigui, la diferència és més post, no? Exacte. Sortir de la... I realment, parlant d'aquest tema, ara cada cop més el que es fa és que aquest pacient que han de ser operats, no? En qualsevol operació quirúrgica abdominal, del cor, dels pulmons, el que sigui, cada cop es fan més tipus d'operacions diferents. El que fan ara és entrenar els pacients abans de l'operació, és exactament el que dèiem ara, no? I entrenar aquests pacients abans de l'operació perquè hi hagi després la mateixa caiguda, no? Després de l'operació, la immobilitat que tindran, etc. Per tant, nosaltres els hi posem el nivell de condició física abans perquè sabem que tindrà aquesta caiguda, però almenys la caiguda, al final de tot, seguirà estant per sobre del nivell mínim que necessiten per ser independents. Mentre que si aquests pacients no s'entrenen i els deixem fer aquesta caiguda, pum, ja tornaran per sota i es necessitarà molt més readaptació i aquest pacient necessitarà estar molt més temps a l'hospital que si l'hem entrenat abans i està per sobre del nivell mínim per ser independent. Just aquesta setmana llegia doncs, un home de raça sortia de l'UCI després de 125 dies d'estar ingressat i altres hi han passat al voltant de 100 dies. M'imagino que aquests, i relacionat amb el que comentaves ara mateix, no? que deuen ser casos molt complexos. Bueno, sí, exactament, com més dies estàs a la UCI, més complex és el cas, bàsicament perquè com més dies estàs, més va baixant aquest nivell i per tant al sortir d'allà, evidentment, pues, tindrà un nivell de condició física molt baix, per tant que no li permetrà fer totes les activitats que feia abans, per tant segurament encara que surti de la UCI i que vagi a planta, no? Pues, segurament estarà molt més temps a planta perquè necessitarà pues, fer exercici amb el fisio per després poder tornar a casa. Evidentment, tot depèn, com dèiem abans, de quina és la situació seva a casa, si té algú que el pot ajudar, si no, una mica tot això també es té en compte. I un cop a casa, què ha de fer un pacient que surt de l'UCI? Bueno, bàsicament no deixar de fer els exercicis que el millor és seguir fent els exercicis que es feien durant... Vida normal dins els límits, no? Dins les possibilitats. Exacte. Bueno, potser és un pacient que haurà baixat el seu nivell d'activitat, no li costarà més fer certes coses i el que és molt important és motivar-se per intentar tornar a fer aquestes coses que feia abans. No dir, com que em canso tant, doncs, prefereixo no fer-ho perquè si no m'ofego i em canso i llavors, bueno, si anem en aquesta situació, el problema és que entrem en un cercle que després ens fa rodar cap a baix i anar pitjor, no? De dir, si cada cop que faig una activitat noto que em canso, per tant deixo de fer-la, doncs anirem perdent no? Condició física cada cop més perquè deixem de fer totes les coses que fèiem abans i per tant cada cop ens serà més difícil fer activitats bàsiques i anirem mica en mica caient cap a una situació de dependència. Per tant, aquests pacients s'han d'entrenar, és a dir, bàsicament, no? Només senzill, no? Fer peses, fer sentadilles, fer no? Coses d'aquestes, caminar, no? Intentar tornar a guanyar la massa muscular que han perdut durant l'estància a l'hospital. Entenc, parles d'aquest cercle, no? Entenc que els primers dies són molt importants, no? Perquè si entres al cercle aquest, ja està. L'important és trencar-lo. I com més aviat... Exacte. És a dir, per això ja es comença directament des de l'estància a la UCI, no? Per evitar que, si el meu pacient surt, no? Aquest és el nivell que hem dit abans de mínim per tenir una independència, no? Si aquest pacient surt des d'aquí baix, qualsevol activitat que haurà de fer a casa es cansarà, no? Notarà cansanci, per tant,
el més fàcil és dir, uf, com que em cansa tant tot això, doncs ja deixo de fer-ho, no? Per tant, com millor està el nivell de condició física, doncs menys es cansarà fent activitats d'aquesta i millor es sentirà i més es podrà, no, anar pujant una mica de nivell, no? La idea és intentar pujar de nivell, és a dir, tornar a guanyar força muscular i sobretot mai després deixar de fer activitats. És a dir, sempre s'intenta no, fer també algo que es diu promoció, no, d'activitat física, de dir, intentar que aquests pacients que surten de l'hospital no només s'entrenin durant un mes després de l'hospital, sinó de dir, això és un entrenament que s'hauria de fer sempre, durant tota la vida, no? I això és important i és el que més difícil és, no? D'intentar inculcar això als pacients. I què els hi doneu una pauta? És a dir, són exercicis individuals que poden fer sols a casa o han d'estar acompanyats del fisioterapeuta? No, aquí molts cops és individual, ¿vale? És a dir, nosaltres hi donem una pauta d'exercicis de dir, doncs mira, farem aquests exercicis, no? Ja quan estan a planta ja es fa, de dir, cada dia passa el fisio i diu, vale, s'hauria de fer aquests exercicis, però el que és molt important és que fer entendre als pacients que ells són responsables de la seva recuperació. És a dir, no és, bueno, la recuperació ja m'ha de fer el fisio, no, no. La recuperació és cosa meva i m'he d'esforçar jo per recuperar-me. El fisio és un guia, és a dir, el fisio li donarà els no? Quatre ordres, els quatre exercicis bàsics a fer i després és el pacient qui ha de sentir-se responsable de la seva recuperació. És a dir, no és algo passiu, és algo que el pacient és partícip d'això i ell ha d'entendre això i per tant ens hem de donar exercicis a fer 3-4 cops al dia i l'únic que fa el fisioterapeuta després és venir, repassar que els exercicis ens fan bé i afegir exercicis o posar una mica la dificultat, etc. De quins tipus d'exercicis estem parlant? Parlaves abans de peses, squats, no? Sí, es poden fer sentadilles, es poden fer exercicis tant de braços com de cames. És tan senzill com agafar ampolles d'aigües plenes i fer, no? Posar els braços o posar-se unes peses al turmell mentre estem davant de la tele mateix, m'assento, poso pes al turmell i aixecar les cames per enfortir una mica els quàdriceps, no? Hi ha moltes coses que es poden fer des de casa sense cap necessitat de peses o d'ajudes extres, no? Per tant, i caminar, i hi ha moltes coses que es poden fer. Aquí ja depèn una mica dels gustos dels pacients, no? Adaptem els exercicis a lo que més els hi agrada, no? Perquè acabin agafant els exercicis com algo exacte, que els hi motiva, que els hi agrada. Exacte, si no els hi agrada ja costarà que ho facin cada dia i 3 cops al dia. Hem parlat molt de pacients Covid, però l'aplicació de la fisioteràpia respiratòria és molt àmplia. En quins casos també s'aplica la fisioteràpia respiratòria? Es pot aplicar en molts casos, no? Es pot fer tant amb pacients adults que tenen patologies cròniques, no? Com els pacients amb MPOC, pacients amb bronquiectasi, amb bronquitis crònica, bueno, hi ha molts casos. Però també amb pacients aguts, adults, per exemple, pacient que està ingressat per una infecció, no? I té una pneumonia, per tant, potser té mocs o el que sigui, nosaltres anem allà per intentar baixar la simptomatologia, ajudar a netejar la mucositat al pacient. També coses que no he parlat abans, però a fisioteràpia respiratòria es fa molt treball de la musculatura respiratòria, no? Que és el diafragma, ¿vale? Perquè és el diafragma que ens ajuda a respirar també és un múscul i, per tant, quan els pacients estan ingressats a la UCI, aquest no... És a dir, aquest pilla, per dir-ho d'alguna manera, igual que els altres, no? És a dir, no perquè sigui el múscul respiratori aquest no està afectat, no? Per tant, aquest múscul també estarà debilitat després d'una estància a la UCI, no? Per tant, també s'haurà de reentrenar aquest múscul respiratori, aquest diafragma. I després es fa també molt amb nens petits, no? Es pot fer amb nadons. Amb nadons, bàsicament, principalment són nadons amb bronquiolitis o nens en general que tenen patologies cròniques com fibrosi quística, per exemple, que és una que és més típica dels nens, no? I, bueno, una mica a totes les edats, bàsicament. Perquè quan parlem de fisioteràpia respiratòria parlem de prevenció o tractament, o és una barreja?
Bueno, hi ha les dues coses, eh? Parlem de tractament, sobretot amb processos aguts, no? És a dir, un nadó que té bronquiolitis, pues, durant aquest temps que està, no, amb més mocs, no? Intentem fer un tractament per baixar una mica aquest moc, que aquest nen pugui respirar millor, pugui menjar millor, dormir millor, no? Sentir-se una mica millor mentre va passant, no, la infecció. I amb adults igual. Amb pneumonia, doncs aquest pacient està ingressat a l'hospital i fem un tractament per intentar baixar la mucositat, no? Un entrenament del diafragma, etc. Però després també es fa molta prevenció o manteniment, no? Com es podria dir, amb pacients més crònics. Per exemple, pacients amb EMPOC, no? Són pacients que tenen una patologia respiratòria que és degenerativa, és a dir, que cada cop va a pitjor, no? I el que nosaltres intentem fer és no millorar-la, sinó intentar millorar la seva condició física molts cops amb aquests pacients perquè tinguin una qualitat de vida més bona, no? Per tant, fem un entrenament molt específic per a aquests pacients per mantenir el màxim possible la qualitat de vida i evitar rebrots d'exacerbació, que es diu que és un pic agut, no? de la patologia aquesta. Ho dèiem a Per tant, l'inici, que ets fisioterapeuta de la Clínica Universitària d'aquí a Manresa. Entre els serveis teniu la fisioteràpia respiratòria, però la fisioteràpia és molt àmplia, no? I a la clínica també oferiu molts serveis. Quins serveis també oferiu? Bueno, hi ha fisioteràpia respiratòria i després hi ha traumatologia, que és el més bàsic, no? El que tothom coneix, que és tractament de pues, un esguins al turmell, avui m'he aixecat i em fa mal als lumbars o m'he fet mal a l'ombro, a l'espatlla jugant a pàdel o el que sigui, no? I això seria el que es fa més. Però després, com a altra especialitat, hi ha la neurologia, no? En pacients que tenen problemes crònics neurològics com esclerosi múltiple o que van amb cadira de roda o que han tingut un accident de trànsit i han tingut unes seqüeles a nivell del cervell, no? Que fa que tinguin una pèrdua de sensibilitat o el que sigui, no? I després hi ha dues altres, crec, especialitats, que és d'ATM, és l'articulació temporomandibular, no? Per gent que fa bruxisme, no? Que apreta les dents a la nit, o gent que té soroll quan obre la boca, li fa mal quan mastega. I també hi ha un fisio que fa fisioteràpia vestibular. Fisioteràpia vestibular és per gent que té problemes de marejos, no? De que quan fa alguna activitat es mareja o té sensació de perdre l'equilibri, pues, també hi ha un treball que es fan amb ulleres d'aquestes de realitat virtual. Bueno, hi ha bastantes coses diferents. I a més, la clínica també ofereix servei de podologia, logopèdia, nutrició, assessorament psicològic, no? Que en molts casos també treballen paral·lelament tots aquests serveis, no? Aquest treball interdisciplinari. Quin Sí, és sí, el sí. missatge de treballar, d'oferir tots aquests serveis, no? Conjuntament? Bueno, bàsicament que podem agafar un exemple senzill, no? Una persona que té que té dolor al genoll durant una època i va al fisioterapeuta, doncs nosaltres ja podem fer una avaluació, no? Mirem una mica com està en general aquest pacient, d'on podria venir aquest problema de genoll i si mentre fem l'exploració veiem que aquest pacient podria beneficiar-se amb unes plantilles o tenim la sensació de que unes plantilles li podrien anar bé, doncs el podem derivar directament al podòleg i després ells en diu si realment li pot fer unes plantilles que li vagin bé o si aquest pacient no ho necessita i per tant el tornem a agafar i intentem fer el tractament més de fisioteràpia, no? I això amb altres casos, amb logopèdia també es fa, per exemple, en el cas de fisioteràpia respiratòria no explicaré ara exactament el per què, però és important, no? Tenir una respiració més pel nas, no? Agafar aire per nas i no per la boca. Pues això és un treball que fa molt amb els nens a logopèdia, no? Per tant, si nosaltres veiem que un nen té molts problemes respiratoris i a més respira tot el dia per la boca, pues segurament el podríem acompanyar també el servei de logopèdia per intentar millorar aquest tema de respirar pel nas i no respirar per la boca. Per No, tant, sí que es treballa sempre, s'intenta
si hi ha la necessitat, no? Es pot derivar a un servei i la comunicació és molt fàcil, ja que estem tots allà dins de Això la clínica. anava a dir, el fet que estigui tot dins la mateixa clínica, això també facilita que no Sí, que evidentment. has de canviar Es de... pot, exacte, es pot comentar, no? Amb la logopeda, amb el podòleg, no? He vist aquest pacient, te l'he derivat perquè no tenia clar si podia necessitar unes plantilles o no, i després ens fa un feedback, no? Directe i ja, bueno, és més fàcil, no? Treballar d'aquesta manera. A la clínica també hi ha la unitat de salut i esport, no? Que ofereix uns serveis molt amplis, no? Però un d'aquests serveis és l'entrenament preventiu, no? Que aquests dies de confinament s'ha parlat molt de que el cos s'adaptava molt a la no activitat, diguem, i que després en un moment que es va poder sortir, doncs la gent es va posar a fer esport de seguida i s'avisava una mica dels riscos, no? De posar-se a fer esport de seguida perquè no podem passar de 0 a 100 del Sí. matí a la tarda, no? Bueno, és una cosa que és important i que no és senzilla de fer. És a dir, quan estàs confinat durant tant temps, no? I a casa, sí que molta gent ha fet activitats a casa, però no és el mateix que estar a casa fent sentadilles que sortir a córrer, no? Funciona tot totalment diferent. I és veritat que quan ja ens deixen sortir, no? Tenim ganes de, vinga, li foto durant una hora i mitja i acabo. Recuperar tot el temps. Exacte, de recuperar tot el que no he pogut fer durant el confinament i és veritat que en aquests moments hi ha més risc de lesió, no? Vull dir, jo mateix, que he intentat anar fent progressiu, però igualment els tendons, algun dolor muscular, alguna cosa, ara ja no, però just I després del confinament sí això que... ja Sí ho que... sabies, i això que estava, Eh? i això que ho sabies, eh? I jo ho Però, sabia, i per tant, sí, sí. Però bueno, són coses que quan tenim 20 anys no passa res, perquè ho podem fer i podem estar una hora i mitja corrent després de no fer res durant 3 mesos i no ens passarà res, però a la que anem, no, passant els anys, no, van passant els anys i després cada cop ens fem més pupites, no, és el que es diu, i cada cop necessitem més aquest temps d'adaptació per no trencar-nos durant els primers dies, sí. I és important anar fent una mica progressiu, no? Si surto a córrer, doncs mira, el primer dia poquet, és igual, encara que no m'hagi cansat gaire, però si la musculatura es va acostumant i no em passo, no? És molt fàcil lesionar-se en aquestes èpoques, sí. a part de fisioterapeuta de la clínica universitària, també ets professor del grau Mhm. de fisioteràpia d'aquí a Manresa. Com es presenta un nou curs? Entenc que un curs a priori diferent, no? Sí, totalment diferent. Bueno, l'any passat ja al segon semestre vam haver de reinventar-nos del tot, no? Perquè sense cap avís, no? Hem hagut de passar d'algo que era quasi 100% presencial a algo totalment online. Per tant, ja ens vam posar les piles amb noves tecnologies, no? Amb tots els programes que es poden utilitzar per fer classes més virtuals, no? I aquest any la idea també és de canviar una mica tot el sistema i la idea és fer, en més de lo que fèiem abans, de que els estudiants venien unes 4 hores a cada dia, no? Cada classe, són estudiants que vindran menys temps, però amb grups més petits, no? Per tant, la idea és intentar reinventar una mica tot això perquè sigui semipresencial, amb, diguéssim, la part de els estudiants el que han d'estudiar. Bueno, el que es vol fer és, bàsicament, eliminar el que era la classe magistral amb el profe a classe. És a dir, els estudiants no vindran a escoltar el profe. Vale? Això és un mètode que s'ha fet sempre, però que ara queda com una mica antiguat, no? De dir, vinc a classe 4 hores, escolto el profe i me'n vaig, no? Ara, cada cop els estudiants han de ser, exactament igual que dèiem abans amb el pacient, que havien de ser partícip de la seva recuperació, doncs els estudiants han de ser partícip del seu aprenentatge, no? Han de participar en l'aprenentatge. No és que els expliquem i entra i s'ha acabat, no? Sinó que han d'intentar ells moure els coneixements, no? Per tant, la idea és que tot el que era classe magistral, fer-ho des de casa abans de venir a classe. És a dir, que els professors passaran uns PowerPoints amb una gravació de veu, per exemple, on el professor explica, no? Grava un PowerPoint amb explicacions, de dir, pues, aquesta diapositiva, no? Explica com si fos una classe magistral,
però això ho donem als estudiants i s'ho miren quan volen, és a dir, abans de la classe, però quan volen. Tenen una setmana abans de la classe per mirar-se el PowerPoint i una mica preparar la classe. I després a classe el que es farà és algo molt més participatiu, és a dir, aquí l'estudiant haurà de participar a la classe, és a dir, debats, treballs amb grups, reflexions, exercicis, no? Però no serà el profe explica i jo escolto, sinó que hi ha d'haver una mica més de moviments de coneixements i de participació per part dels estudiants. Hem de dir que fa temps que a Manresa ja treballava amb aquest model pedagògic propi, no? Que per donar valor a la presencialitat, això que comentes, no? Que el moment que vas a classe doncs, sigui realment útil. I una mica s'ha precipitat, no? Vull dir, era un model que Exacte. ja s'anava cap a aquesta línia, però el coronavirus ha precipitat aquest model i ja s'implanta ja a partir del curs vinent. Exactament. La idea fa com 3 anys, més o menys, que el director dels estudis de fisioteràpia ens parla d'aquest model, no?, de semipresencialitat i de fer una classe, diguéssim, presencial amb menys estudiants. Exacte, un model híbrid, no?, de presencialitat. Exacte, un model híbrid. I donar més valor a la presencialitat més pràctica, no? Menys escoltar el profe. I, bueno, la idea crec que tampoc era fer-ho d'aquí molt lluny, crec que parlàvem d'ara 1 o 2 anys més endavant, però això ha sigut com una oportunitat, no? De dir, doncs mira, aprofitem el coronavirus que ens hem hagut d'espavilar i d'anar al 200% en aquesta via, doncs aprofitem-ho per fer el que realment volíem fer des de fa molts anys. Per tant, sí, ha sigut com una bona oportunitat per canviar el model que ja es volia canviar des de fa temps. El grau en fisioteràpia i els graus en general a Manresa es caracteritzen per grups reduïts. Ara encara ho seran més, no? Sí, Vol dir tracte personalitzat total, quasi. Sí, abans teníem grups, quan érem en classe teòrica, uns 60 estudiants, i aquest any passarem de 60 a grups de 30 estudiants, no?, per poder fer coses més participatives. Vale? Per tant, de 60 estudiants en un grup classe gran passarem a 30 estudiants, no?, com a l'institut, no?, més o menys. I després les classes que són més pràctiques, que abans eren uns 20 i poc, 22, 23 estudiants, doncs ara seran 10-12 estudiants per una classe pràctica. Per tant, és evident que hi haurà molt més contacte o més tracte amb el professor, serà molt més fàcil que sigui una classe més participativa, més de crear debats, no? Serà molt més senzill, no? Però a nivell de docència canvia? El contingut és el mateix? El contingut de les assignatures serà igual. El que passa és que la metodologia revoluciona, és a dir, ens hem de reinventar, perquè tot el que fèiem a classe, la gran part que fèiem a classe de classe magistral, ja no l'hem de fer a classe. Per tant, hem de trobar activitats que siguin de moure coneixements i veure si els estudiants han acabat d'entendre tot el que es volia transmetre amb la part de classe magistral, no? Per tant, seran a veure si aquests estudiants han entès bé i el que no han entès, doncs nosaltres els intentem tornar a explicar d'una manera diferent perquè acabin de no només d'entendre, sinó saber aplicar aquests coneixements. Hem parlat de fisioteràpia respiratòria. No sé si al grau en fisioteràpia de Manresa hi ha alguna assignatura concreta de fisioteràpia respiratòria. Sí, en el grau a tercer curs hi ha l'assignatura de fisioteràpia cardiorespiratòria. És una assignatura obligatòria, és a dir, que tots han de fer fisioteràpia cardiorespiratòria, igual que fan altres especialitats com pediatria, geriatria, no? I altres coses, perquè en el grau s'intenta veure una mica, no?, de totes les especialitats que existeixen a la fisioteràpia, no? Per tant, una mica de neurologia, de traumatologia, una mica de tot. I després, amb aquesta base, teòricament, poden donar un servei d'aquestes especialitats, però sí que algunes limitacions tindran perquè és un tema que és totalment diferent a la fisioteràpia bàsica, la fisioteràpia convencional, no? Que és més la part de traumatologia. Per tant, sí que si realment es volen especialitzar en aquest camp, no? Per fer només aquest treball de fisioteràpia respiratòria, hi ha uns màsters oficials que acaben de donar tota la informació que es necessita
per poder tractar correctament tots els pacients respiratoris, no? Però, bueno, una base sí que es dona sempre al grau. Mhm. Doncs molt bé, Remi. Molt interessant tot el que ens has anat explicant. Bueno, perfecte. Té una pregunta que ara és el moment de fer preguntes, que per aquí veig relacionat amb el tema del curs vinent, que ens demanen si s'haurà d'anar tots els dies, però menys hores. Exacte. Bueno, els estudiants tenen molts dubtes encara, per això a la pàgina web comencen a haver algunes informacions de com anirà el curs que ve i tot això. Sí, la idea és, almenys jo parlo de fisioteràpia, diguéssim, carreres no sé exactament si seguiran el mateix model al 100%, no? Però la idea és que els estudiants de fisioteràpia, si abans venien 4 hores cada dia, diguéssim que ara vindran 2 hores i mitja cada dia, i havent fet primer un treball a casa de preparar la part teòrica i a classe només farem la part de practicar, de debat, etc. Per tant, hi haurà més treball individual a casa i diguéssim que a classe ja no es farà classe magistral, però sí que cada dia tindran una assignatura diferent i vindran unes 2 hores i mitja per cada assignatura. Molt bé, doncs sembla que de moment no hi ha més preguntes. Si ningú demana res, donem per finalitzat aquest cafè, que Molt tens bé. l'honor de ser l'últim cafè de la temporada. Molt bé, mira, quina sort. I, Molt bé, i doncs donem les gràcies a tu, donem les gràcies a qui ens ha seguit i desitjant que passeu un molt bon estiu. molt bé. Ja ves, Que a vagi, veure. que vagi molt bé. Adéu, gràcies. Adéu.